Jo no sé com canteu vosaltres la cançó de les mentides. En castellà segur que la saps, oi? Ahora que vamos despacio, vamos a contar mentiras, tralará. Vamos a contar mentiras, tralará. Vamos a contar mentiras. La cançó aquesta prové d'una cançó asturiana més bonica que diu: mi abuelo tenía un huerto, mi abuelo tenía un huerto, todo plantado de nabos, tralará. Todo plantado de nabos, tralará. Todo plantado de nabos. Jo de vegades començo així amb els nens i els dic que és una cançó molt trista. Perquè és cert, en alguna escola que cantava, quan interpretava aquesta cançó, els nens deien: Xesco, no la cantis, que és massa trista. A les tardes, sobretot. I és trista, no? Mi abuelo tenía un huerto, mi abuelo tenía un huerto, todo plantado de nabos, tralará, todo plantado de nabos, tralará, todo plantado de nabos. Aleshores passo allò típic de: ahora que vamos... I els hi dic després a la mainada, en els xiquets, en els nens, els al·lots i les fietes, els hi dic: ah, però en català la cantem diferent. Els nostres pares la canten així. El pare se'n va al mercat, el pare se'n va al mercat, a comprar una burra cega, trau-trau, a comprar una burra cega, trau-trau, i tot el que ells han de fer és el trau-trau. El pare se'n va al mercat, el pare se'n va al mercat, a comprar una burra cega, trau-trau, a comprar una burra cega, trau-trau. Li calla els quatre peus, li calla els quatre peus, la burra arrenca, corre, trau-trau, la burra arrenca, corre, trau-trau. I en trobo un cirerer, i en trobo un cirerer, carregat de figues verdes, trau-trau, carregat de figues verdes, trau-trau. Generalment passo d'aquesta versió i els hi dic: però a mi la versió que més m'agrada és una que vaig aprendre prop de Girona, camí de Olot, un lloc que es diu Vilanna, amb dues N's, Vilanna. I me la va ensenyar un noi que l'havia presa a Banyoles, que saps que Banyoles, hi ha l'estany de Banyoles, és a la vora de Girona. I allà la canten així: el pare se'n va al mercat, els faig fer dos picaments de mans. El pare se'n va al mercat a comprar una burra cega, trau-trau, a comprar una burra cega, trau-trau. Li talla els quatre peus, li talla els quatre peus, la burra arrenca, corre, trau-trau, la burra arrenca, corre, trau-trau. I en troba un cirerer, i en troba un cirerer, carregat de figues verdes, trau-trau, carregat de figues verdes, trau-trau. Mainada, nens, nenes, a l'hora de fer els picaments de mans, feu-los alhora, eh? Li tira un cop de roc, li tira un cop de roc, i en fa caure una ametlla, trau-trau, i en fa caure una ametlla, trau-trau. Li cau l'ametlla al peu, li cau l'ametlla al peu, li surt sang de l'orella, trau-trau, li surt sang de l'orella, trau-trau. De la sang que li va sortir, de la sang que li va sortir, en corren set rieres, trau-trau, en corren set rieres, trau-trau. Pel mar corren conills, pel mar corren conills, pels boscos les anguiles, trau-trau, pels boscos les anguiles, trau-trau. I la pots anar fent llarga, que té moltes estrofes i molt boniques, que amb la vostra variant mallorquina poden ser simpàtiques. Un mut cridava gent, un cec un mut cridava gent i un sord se l'escoltava. Un gos va caure un pou i un cec s'ho mirava. Pel mar corren conills, pels boscos les anguiles, i a sota els garrofers s'hi crien les sardines. Aquesta és la cançó de les mentides. Qui la vulgui saber, no sapigué. Qui la vulgui saber, que se'n vagi a Filipines, que allí l'he presa jo, la cançó de les mentides. Hi ha una versió també valenciana, prou simpàtica. Vejam si surt. El pare se'n va al mercat, el pare se'n va al mercat, a comprar una burra cega, guai-lo, a comprar una burra cega.
li talla els quatre peus. El pare se m'ha al mercat, exacte, és així, eh? El pare se m'ha al mercat, el pare se m'ha al mercat, a comprar una burra cega, guailo, a comprar una burra cega. Li talla els quatre peus, li talla els quatre peus, la burra arrenca a córrer, guailo, la burra arrenca a córrer. I en troba un cirerer, i en troba un cirerer, carregat de figues verdes, guailo, carregat de figues verdes, etc, etc, etc. Pot ser molt interessant per tu, si creus en els Països Catalans, de posar la teva versió de Mallorca, posar la versió del País Valencià, de Catalunya, i tant de bo en sabéssim una de la Catalunya Nord. Jo hi crec fermament, eh? I vaig estar molt content quan vaig estar aquí de veure que els mallorquins, tot i que podeu tenir un recel envers nosaltres, fundat o infundat, hi ha molt bona actitud comparat amb el País Valencià, que allà, doncs, sembla una actitud totalment fora assenyada, totalment crispada, totalment estúpida, perquè no hi ha res com la raó. Les coses raonades totes són acceptables, les que no són acceptables són les no raonades. No creus tu? Jaume, jo crec així, no? Tot allò que es pot capir i que té una raó de ser, doncs és vàlid. El que no és vàlid és el que és fora assenyat, el que és estúpid, el que no té raó. Jo vull que guanyi la raó, no pas que guanyi l'estupidesa. No sé què creus tu.